La meva intervenció tracta sobre el concepte de l'economia circular, que és un concepte que cada dia està més present a les nostres vides, i aterrat d'aquesta forma, i com aquest concepte d'economia circular intersecciona amb el sector de l'aigua i per fer front a dues problemàtiques principals, com són el canvi climàtic i la mancança de recursos naturals que cada dia s'està fent més evident en el nostre planeta. Hem arribat a un punt on estem tocant fons i la gent ho està veient, però evidentment falta fer molta feina perquè es vegi que totes les actuacions es poden fer des de tot arreu. No és només un àmbit científic o tecnològic, sinó que la pròpia ciutadania, amb el seu esforç i amb la seva manera de fer, pot ajudar a anar cap a aquest camí de l'economia circular. Òbviament, encara queda molt per fer per treballar en aquesta direcció. El fet d'organitzar una jornada com aquesta també apropa la problemàtica i les diferents opcions als diferents agents que poden estar involucrats a diferents punts de la cadena de valor, des de la ciutadania fins als proveïdors tecnològics, fins als propis gestors, l'administració pública. En aquest sentit és important donar a conèixer la problemàtica i posar en un punt comú tots els agents involucrats.